Amigues i amics, com ja és tradició, el Centre d'Estudis participem en la commemoració del 8 de març, Dia Internacional de les Dones. En aquesta data fem balanç de les fites assolides i dels reptes pendents. És la data també en la que vindiquem el feminisme inclusiu, que fa propostes alternatives en l'economia, en l'ecologia, en els mitjans de producció, en l'estat de benestar. Un estat de benestar que s'ha mostrat fràgil en aquest any de pandèmia i on les tasques de cura han recaigut bàsicament en les dones. Les dones hem estat al front dels treballs essencials. Les dones han estat posant les seves vides per protegir les nostres vides. I malgrat això, ara, en la situació de crisi econòmica, sobre elles recaurà la precarietat, la temporalitat, la bretxa salarial. Les dones encara continuen invisibilitzades i infrarrepresentades en àmbits com l'economia, la ciència, la tecnologia, els mitjans de comunicació, la política o la cultura. Per això, des del Centre d'Estudis també venim treballant per combatre el patriarcat, aquest patriarcat que tan mal en fa al conjunt de la societat. I ho fem rescatant dones del Baix Llobregat. Ho fem intentant visibilitzar i posar en valor la contribució de les dones també en la construcció de la nostra comarca. Hem elaborat un banc de dades de dones i hem fet també un llibre digital el qual volem completar amb material gràfic i audiovisual. I aquí és on demanaria la vostra ajuda, la vostra col·laboració. Volem tenir representació de tots els municipis de la comarca. Les demanarem als arxivers i arxiveres la seva contribució, però també me dirigeixo a vosaltres des d'aquesta petita finestra, amics i amigues del Centre d'Estudis, amics i amigues, gent del Baix, sisplau, dones referents dels vostres municipis, si teniu fotografia, si teniu algun material audiovisual, sisplau, ens lo feu arribar al Centre d'Estudis perquè així aquest llibre digital podrem compartir els sabers de les dones del Baix, podrem posar en valor la seva contribució, la seva aportació i estarem creant genealogia de dones al Baix Llobregat. Moltíssimes gràcies per la vostra col·laboració, espero que ens ho feu arribar i visca la vida.